gracias por venir. Muchas gracias también a Spaya Viño para esta oportunidad para presentar alguna información sobre Filipinas y sobre la comunidad filipina. Y también, bueno, estén contentos que esté aquí y también estén contentos que están aquí dos líderes importantes de la comunidad filipina, la Paulita, Sister Pau, de Centro Filipino, y que bueno, porta molts anys treballant amb la comunitat filipina, més de 25 anys, i també bueno, la presidenta de la Federació d'Associacions Filipines a Barcelona, que és el Calipi, la Macrina, la senyora Macrina, i bueno, estem altra vegada contents perquè hi ha gent que està interessada, no, a conèixer més a la comunitat filipina, perquè jo crec que no està molt coneguda ni la comunitat filipina ni Filipines, no? I llavors, bueno, en una hora o alguna cosa puc donar alguna informació sobre la comunitat. Primer, bueno, parlem de Filipines, no? On està Filipines? Filipines està a Àsia, està a prop d'alguns països més coneguts, com Tailàndia, que està aquí, i també, bueno, Xina està a dalt, no? Filipines està aquí. És un arxipèlag de 7.500, ara 500, 7.500 illes. 2.000 illes estan poblades i la resta encara no tenen nom. Llavors, Filipines és un arxipèlag de 7.500 illes. I estan dividint principalment en tres regions, que és Luzon, Visayas i Mindanao. La majoria dels filipins que estan a Barcelona venen d'aquí, del nord, de Luzon, d'Ilocos i també aquest part és de Batangas. Forma part d'un cinturó de foc, que significa que hi ha terratrèmols moltes vegades i també bueno, hi ha 19 o 20 tifons cada any que visiten el país. Aquesta imatge és del tifon Haiyan, és un supertifon que va destruir la ciutat de Tacloban i que i també hi ha moltes persones que van morir, 6.000, almenys 6.000 persones van morir. I bueno, Filipins estan molt acostumats als desastres naturals perquè hi ha terratrèmols, hi ha tifons i moltes vegades hem desenvolupat com una actitud de fatalista i al mateix temps resistent, no? O nunca se rinde, no? Perquè sempre passen, però aquesta vegada, fa 3 anys, era molt greu que va passar a Filipines. Filipines, la població, bueno, més o menys hi ha 100 milions, no? 100 milions, la població de Filipines és 100 milions. 100 milions. Aquí, 2010, és 92 milions, però ara, més o menys 100 milions. Més de la meitat són homes i bueno, l'altra meitat més o menys són dones. La mitjana d'edat és 23, és una població jove i l'esperança de vida és 68 per a homes i les dones tenen més, 74. L'alfabetització és més de 95% perquè els filipins posen molta importància als estudis. Ells volen que els fills terminin els estudis. Llavors, l'alfabetització és molt alt. I parlen més de 120 idiomes. Hi ha 2 idiomes oficials, que és filipí i anglès. Bueno, aquesta imatge representa la història, no? la història colonial amb Espanya, no? Perquè Filipines va ser una colònia espanyola durant 333 anys, no? I 90% de la població és cristiana, 80% és catòlics, 5% és musulmà. Per això molts filipins
immigrants a Barcelona estan molt ligats a la Iglesia Catòlica. Per exemple, on estem ara mateix, estem en una instal·lació de l'Església, perquè l'Església és un lloc on els filipins fan moltes activitats i també l'Església organitza moltes coses per als immigrants i té un rol molt important amb la vida dels immigrants filipins. I també diuen que els Filipins o Filipines és el país més occidentalitzat en Àsia per raons colonials, perquè Filipines va ser una colònia espanyola i també va ser una colònia dels Estats Units, no? Durant més de 40 anys. I llavors, els filipins, comparant amb altres asiàtics, són més, diguem, més occidental. Hi ha gent que diu que els filipins són com els sud-americans d'Àsia o llatins d'Àsia. I també diuen que els filipins són com els americans, no? dels Estats Units d'Àsia, per raons colonials i també la societat és molt occidental. Aquesta és una imatge de les empreses que hi ha a Filipines. Són call centers, en anglès és business process outsourcing. El que passa és que ara hi ha moltes empreses grans dels Estats Units que inverten a Filipines. Perquè, clar, és més barat, no? Ahir muntar una empresa, contratar més gent, perquè la gent normalment, la majoria parla anglès. Llavors, en compte de contratar gent dels Estats Units, contraten gent a Filipines i fan atenció al client, comptabilitat, i llavors hi ha molta gent, molts filipins, sobretot els joves, que poden treballar en call centers i en les empreses de multinacionals. I aquestes empreses sí que han aportat molt a l'economia del país. Aquí, sempre surt, no? A la Setmana Santa a Espanya, no? La penitència. Aquí sí que representa que els filipins són molt, molt catòlics. Una observació que jo crec que ara els filipins són més catòlics que aquí, no? Que la gent d'aquí. I sé que la gent d'altres llocs d'Espanya, no? Que ahí practican y sí que practican la fe y hay algunas personas sí que sacrifican para celebrar la Semana Santa. Filipinas és un país emergent, no? Que té un creixement molt important. L'any passat o aquest any ha cregut, ha desenvolupat amb PIB més de 6%. I és un dels països en el món que ha desenvolupat econòmicament i també a Àsia. Sol és segon de Xina. És un país que està creixent, però el problema és que, clar, està creixent, però hi ha pobresa. Un quart de la població és pobra. Encara que sí que hi ha més feines ara, hi ha més construcció, però hi ha gent, un quart, més de 25% són pobres. I llavors, a part d'empreses de call centers i també els BPOs, el Business Process Outsourcing, les empreses que va muntar els multinacionals a Filipines, una manera per als filipins també, els filipins poden tenir un treball o una bona vida o una millor vida. Molta gent sort del país. Molta gent ha sortit del país. 10% de la població és 100 milions,
Llavors, 10%, 10 milions de la població filipina està fora, està treballant. És molt important i és una de les aportacions més importants a l'economia del país. De fet, era 25,5 bilions de dòlars, bilion de dòlars, és el valor de la remesa dels Filipins a Filipinas. És un dels països més que ha enviat diners. A part de Xina i Mèxic, Filipines és un dels top, no? Països que ha enviat molt diners a Filipinas. Ara, bueno, parlarem de la família i Mary Grace parlarà sobre família, la importància de la família en la comunitat filipina. Hola, bona tarda. Em dic Mary Grace Hernández i us parlaré de família. Pels filipins, el concepte de família significa unitat. El vincle entre els membres és molt important i fa que l'univers personal de cadascun giri entorn de la família. Per un filipí, la família és sagrada. Li pots treure qualsevol cosa, la família no. I, el 1987 es va crear un article, com un codi de família, dins de la Constitució, l'article 15, que diu que la família és la base de la nació. Per a l'Estat, la família és el cor de la societat filipina. Llavors aquest article diu que la família ha de treballar tots junts per tirar endavant i així crear un país fort. Fa un any o així vaig llegir un article sobre un reporter espanyol que va anar a Tacloban a lo del tifó Haiyan el 2013 i es va sorprendre perquè a l'arribar allà va veure que la gent, encara que van perdre tot, la casa, les pertinences, seguien somrient, saps? I es va preguntar com pot ser que segueixen amb una ment positiva. És perquè encara tenien la família. Llavors aquesta actitud lluitadora dels filipins en part és gràcies a la família, que és molt important per a ells. I hi ha un refrany filipí que diu que el pare és el fonament o el pilar de la llar i la dona és la que il·lumina la casa, la llar. Jo crec que es pot també aplicar al revés, però és així el refrany. El respecte als més grans, sí, el respecte a la gent gran és molt important dins la família, també fora de la família. Mai és de mala educació parlar-los, dirigir-se a la gent gran parlar el seu nom. Una anècdota personal meva és que els pares del meu xicot, que són catalans, em costa dirigir-me a ells amb el seu nom. Com? I com et dirigeixes amb ells? És que no sé com... Els dic, senyora, així, saps? Clar, a mi em costa dirigir-me a ells perquè a mi m'han educat així, no? És de mala educació parlar de tu, s'ha de parlar de vostè i a l'hora de parlar s'ha de posar la paraula por, que és equivalent a lo de vostè, a parlar de vostè. I aquesta paraula es col·loca al final o entremig, segons el que dius. També hi ha un gest important a la gent gran, que és el que es diu manopó. Manopó, segons
ho diu la paraula, sí, ho diu la paraula mano, que ve de la paraula espanyola, mano, mà. Amb la mà dreta agafes la mà dreta de la persona gran i la col·loques al front, al teu front. I això és un gest molt important dins de el que és la cultura filipina. Des de ben petits ens eduquen amb disciplina, amb respecte als grans. Bueno, jo vaig néixer aquí, però m'han educat també d'aquesta manera tradicional. Però també hi ha coses que tinc coses d'aquí, no? Però a vegades tinc conflictes amb els pares a casa. I bueno, es va normalitzant perquè, clar, ells al final ho entenen, no? Que he nascut aquí això. Però també m'agrada que m'hagin educat així perquè t'enriqueix com a persona tenir dues cultures. I bueno, els joves tenim la idea de que hem de fer el que ells desitgen, que és acabar els estudis. Perquè ells potser no van poder tenir l'oportunitat d'acabar els seus estudis a Filipines, per això van vindre aquí. I llavors nosaltres intentem fer el possible per arribar a aquest somni d'ells i també de nosaltres, perquè tampoc ens pressionen molt d'estudiar, jo què sé, medicina o bueno, el que ens agradi, però acabar d'estudiar. Això és un reportatge que va fer Dan dels estudiants del Raval que destaquen per la seva excel·lència educativa. La responsabilitat dels fills és ajudar a casa, sobretot respecte als pares i finalitzar els estudis. Perquè ells sempre ens diuen que és la clau per l'èxit, per tenir un futur que no tinguem que passar per el que ells han passat. I bueno, faré una comparació de l'educació a Filipines i aquí. L'educació a Filipines, l'educació privada està més com valorada, no? Perquè l'educació pública, en una classe hi poden estar més de 60 nens i llavors és menys qualitat. Això dificulta a les persones que no tenen recursos econòmics, llavors aquesta gent són les que emigren. I clar, tenen més possibilitats de trobar feina a Filipines la gent que té diners, perquè es poden permetre una educació privada. I bueno, llavors quan arriben aquí els fills, per això els pares els matxaquen a estudiar bé, que aquí pots estudiar gratis, no sé què. I bueno, per això nosaltres pensem així, que hem de fer tot el possible per estudiar i tenir un treball que ens agradi i sobretot que els pares estiguin orgullosos de nosaltres. El tema del matrimoni està... Quan els pares diuen que et pots casar quan acabis els estudis i tinguis una feina bé, una bona feina. Les dones. Aquest és un fons extret del Fòrum Mundial d'Economia, on Filipines es mostra al 9è lloc a nivell global en quant a oportunitats laborals i participació econòmica i política. També a nivell educacional i supervivència i de política. A nivell d'Àsia-Pacífic està a la setena altitud. I això és un estudi del 2015. Aquí está Filipinas.
séptima, no? Sí. Y España está en 25. Això és de, en quant a igualtat. Igualtat de gènere, de dones i Igualtat homes. d'oportunitats laborals Sí. de les dones. Cada any, World Economic Forum fa un estudi sobre la igualtat de dones, les oportunitats laborals, educació, la salut i empoderament polític. Bueno, aquests són els exemples de dones destacades de Filipines. Cory Aquino, que va ser expresident, va ser president després d'una dictadura de Marcos i estava a favor de la democràcia. Per això va ser la dona de l'any a la revista Times. El seu marit va ser assassinat per, no sé, per tema de política. També la senyora Macapagal Arroyo, que va ser presidenta l'any 2001 al 2010. Bueno, la Preisler, que ja la coneixeu, que és filla de filipins amb classe econòmica alta. La senyora Imelda Marcos, que és coneguda per les seves sabates. I també la dona del dictador. Sí, és la dona del dictador del Marcos. I bueno, Babaylan és un exemple de força del paper de la dona a les Filipines. És un concepte de dona precolonial, abans del segle XVI, abans de que els espanyols colonitzessin Filipines. Eren dones amb habilitats espirituals, medicinals i socials, eren lluitadores, guerrilleres que defensaven la seva comunitat i lluitaven per la pau, la justícia i per la naturalesa, perquè abans pensaven que Déu estava a tot arreu, a la naturalesa, per això defensaven més la naturalesa, eren més ecologistes. I és un exemple clar de que el paper de la dona a Filipines sempre ha estat important i que la dona filipina sempre ha sigut lluitadora. Com aquí a Barcelona també hi ha molts líders filipines i que tenen un rol molt important en la comunitat filipina. Com Babaylan, són dones que van tenir, abans de l'època colonial espanyola, tenien un rol important en la comunitat. Són mèdics, no? Poden curar i també al mateix temps són líders de la comunitat, tenen poders polítics també, organitza la comunitat. No sé si vosaltres treballeu amb Filipins, però per entendre una mica els filipins parlarem de psicologia filipina. Psicologia filipina és una branca de psicologia psicologia asiàtica que està basada més a l'experiència, idees i orientació cultural dels filipins. El concepte més important és el concepte de kapwa. Si comparem amb psicologia occidental, psicologia filipina és més concentrat, a l'altra persona, no al jo, a l'altra persona. O jo compartint amb altra persona. Aquest és el concepte principal de psicologia filipina. Kapwa, proisme, el prójimo, no? La importància de prójimo i compartint el teu mateix amb la comunitat. És el concepte de kapwa. Per això la paraula bayan significa poble. Bayani és héroe, una persona que fa coses per al poble, i bayanihan, que són
si construyen las parábolas, no bayanihan. Bayanihan es un espíritu de cooperación y solidaridad para conseguir un objetivo. Es un ejemplo de bayanihan. El pueblo ayudan a un bien, mura la casa a Trailok. Todo el pueblo está ayudando para conseguir un objetivo. Es bayanihan. Otros conceptos de psicología filipina es pakikipagkapwa. Significa relación interpersonal fluida, que es muy importante para los filipinos. Que siempre, la relación con otra persona ha de ser perfecta, ha de prevenir conflictos. Para eso hay gente que no parla, para eso hay trabajadores sociales que digan, ¿por qué los filipinos no parlan? ¿Por qué no digan las cosas? ¿Por qué no abren la boca? Porque primero no vuelven estar en conflicto, porque aquí, mira, mi observación, si hay problema, la gente parla, pero los filipinos no parlem. Porque nosotros estemos esperando que la otra persona saben que estén pensando, estén sintiendo. Es difícil es muy difícil. Es como estás intentando llegar, ¿no? la mente a la otra persona, ¿no? Eso, pakiramdam. Que es sensibilidad y saber interpretar, ¿no? Por ejemplo, en una casa, y digamos, personas diferentes comparten piso. La otra persona ha de saber si la otra persona está molestada, sin que abra la boca. Es difícil. Pero claro, el concepto de psicología filipina es la otra persona, el kapwa. Tú has de saber si estás molestando ya o no, sin que abra la boca. Bueno, es difícil, pero nosotros podemos saber si la otra persona ya está molesta, ya está cabreada, ¿no? Y hay otro concepto que es hiya. También hiya significa literalmente vergüenza, pero ya más allá. Hiya es significa más como honor, dignidad y buen comportamiento davant dels altres. Altra vegada, altres. Comportar bé davant dels altres. Que las personas no pueden decir ninguna cosa mala sobre ti. Porque si digan una cosa mala sobre ti, estás perjudicando la relación interpersonal fluida. La última, bueno, y hay más conceptos, pero yo creo que esos conceptos son más importantes. El último concepto es el utang na loob. Utang significa deuda. Es tornar el favor, ¿no? Significa, por ejemplo, si tú donas dinero porque necesito en aquel momento, cuando torno el dinero, no significa que ya está. No, porque tú me has ayudado durante aquel momento difícil, ¿no? Y ahora no es suficiente tornar el favor, no es suficiente tornar el dinero. También he de hacer más cosas, porque el hecho de que me has ayudado en ese momento y es algo más que el dinero. Y ahora la deuda es eterna. Y cuando te devuelvo el dinero, te hago otro favor, también tú, claro, bueno, tú también, yo también te debo algo, entonces es como una deuda eterna. Y bueno, ahora hablemos de la comunidad filipina. Aquí es una imagen, una foto de una actividad que va a hacer la comunidad filipina. Bueno, aquesta foto és davant de l'església, quan van fer una protesta, no? Contra corrupció a Filipines. I com sabeu que l'església sí que té un rol important en la vida dels immigrants. Pare Tony és el que ens va deixar
aquest espai. Bueno, per què els Philippines venen a Barcelona? Bueno, jo porto més de 11 anys, no? A Barcelona. Per què ven? Perquè, bueno, per treballar i vol tenir una vida millor, com sempre, no? Tota la història d'immigrants. Hi ha algunes coses, en casos que també per reagrupació familiar, perquè és més fàcil, no? Aquí que en altres llocs. I també hi ha gent que saben que és més fàcil d'aconseguir un permís de treball aquí, perquè aquí, després de 3 anys, sense paper, tenen l'oportunitat d'aconseguir regularitzar la seva situació, no? I també perquè Filipines és un dels ex-colonis que tenen avantatge, no? De tenir la nacionalitat espanyola després de 2 anys. Llavors aprofiten de tenir, sol·licita i després algunes persones quan tenen, bueno, van a altres països com Londres o com Suïssa, perquè ahí cobren més, clar, que aquí. I també hi ha gent que, és que jo, impresionante, ¿no? Que yo recibo muchas preguntas, ¿no? Muchas consultas de gente de Filipinas. Me envían, no conozco a ellos, me envían un email preguntando cómo pueden venir aquí. Porque claro, porque ellos saben que aquí, ellos tienen una carrera en otro lugar, pero quieren venir. Y dije, si venís aquí, la carrera de profesional no es asegurada. Que aquí els filipins treballen en hosteleria i en casa. Podeu fer això, perquè són gent que ja porten molts anys treballant de metge, no? Professors, però sacrifiquen perquè volen tenir el passaport espanyol, perquè amb passaport espanyol poden viure en altres llocs d'Europa. Doncs, 10%, com he dit, 10% de la població viu i treballa a altre país. 10 milions treballen i viuen fora de Filipines. A Espanya, segons l'Institut Nacional de Estadística, jo crec que hi ha més, però segons l'INE, hi ha 30.000, més de 30.000 filipins a Espanya. Aquí hi ha més dones, que homes. A Catalunya hi ha menys filipins que a Madrid. Jo crec que no és així. Creiem que hi ha més filipins a Catalunya que a Madrid, però no sé. Segons l'estadística és així. I treballen en servei domèstic, la majoria treballen en servei domèstic i hosteleria. Hi ha també filipins que treballen de professors d'anglès, enfermeros, no? Però molt poc. La majoria treballa en servei domèstic i en hosteleria. I com he dit, que és fàcil per als filipins, per ser ex-coloni, de tenir una nacionalitat espanyola. Després de 2 anys, ja poden sol·licitar la nacionalitat espanyola. I també el rol important és l'Església Catòlica Filipina i també les associacions filipines que tenen un rol important a la comunitat filipina. Fan activitats i fan serveis a molts filipins. La comunitat filipina està concentrada al barri de Raval. Jo faig mediacions i la majoria de les peticions de mediació, de traducció, faig aquí a Raval, perquè aquí hi ha més filipins. També faig a Sants o a Zona Franca, però la majoria aquí a Raval. I aquí també els negocis, restaurants, centres de culte estan
Arabal. ¿Para qué? ¿Para qué Arabal? Porque, primero, claro, la familia arriba a Barcelona y cuando arriba más miembros de la familia, también, viuen a prop, no?, de la seva família. Llavors sí que està concentrada, una de les raons, no?, perquè les Filipines estan molt concentrats, la comunitat filipina està molt concentrada a Raval. Bueno, aquest és un exemple d'un home. Bueno, aquest home treballa no a Barcelona, treballa a Madrid. Hi ha un restaurant, el restaurant més antic del món, que és el Botín, a Madrid, que jo crec que el 60% dels treballadors són filipins. I ell, el que fa és preparar cochinillo. Sí, cochinillo, solo està a la cuina preparant cochinillo. És el restaurant més antic del món, el Botín. I vaig entrevistar també el dueño, ¿no?, del restaurante. Bueno, problemes, clar, sempre no estem... La comunitat filipina no sempre és positiva, no? No sempre treballem. També hi ha problemes i els líders filipins saben, no? El problema jo també faig mediació i quan hi ha petició de mediació jo pregunto de què és? D'altra vegada de drogues. I hi ha molts casos de consum i tràfic de xabú. Què és xabú? Xabú és un tipus de metamfetamina, que és, vaig dir que és un sniffan o inyectant. És un metamfetamina que envían desde, según la información, de Nigeria, ¿no? Llegan en polvo y luego se cocinan con acetona, ¿no?, para que se cristalicen. Quedan como cristal, es una metanfetamina cristal, y venden. Y según la policía, es la droga de los filipinos, es xabú. Y que consumen los filipinos y venden los filipinos. Dicen que la droga pueden aumentar la productividad, pueden ayudar a trabajar más, ¿no?, más horas. Las personas que consumen no necesitan dormir, pero según la policía, dins de un any ja estaràs destrossat si estàs consumint això. I tinc molts casos de pares que estan consumint xabú, que clar, això no és possible en una casa amb nens. I què passa? Que la policia, el govern, la Direcció General de Infancia han de coger los niños. I clar, la família és la família per als filipinos. Però quan arriben a aquest punt, han de treure els nens. Perquè, no sé, hi ha filipins que queden bojos, no?, per consumir aquesta droga. En gener, aquest any, 28 persones filipines fueron detenidos por la policía por vender esa droga. Y otros problemas también, la devaluación de euro contra peso y a Filipinas que siguen enviando dinero a Filipinas y ahora ha de enviar más porque el peso es más fuerte que euro. Si abans estaba enviando 1.000 euros, ahora ha de enviar 1.200 euros o 1.300 euros. Y eso han de hacer muchos sacrificios de parte de la persona que está enviando, ¿no? Otro problema es la situación irregular. Hi ha també filipins que no tenen papers, però afortunadament, encara que no tenen papers, tenen treball. Sí, sobretot les noies, perquè poden treballar a casa, no? Però clar, normalment contrata noies.
on annoyance noise. Es el problema. También potser es una de las razones porque no es la raó, ¿no? Que venden drogas, pero también, claro, si está muy desesperado y necesita dinero para él y para enviar a Filipinas y no tienen dinero, ¿qué farán? Si no mes, si no parlan idiomas, y hay gente que ya porta 10 o més anys sense parlar castellà ni català. És un problema també para ells para aconseguir altra oportunitat, no? I també altre problema és, bueno, idiomes. En la família és molt comú la relació extramarital, que normalment venen aquí, arriben a Barcelona, la família està a Filipines, llavors aquí fan amistat amb altra persona, llavors ja no, desenvolupa una amistat amb altra persona i hi ha relació extramarital. I també aquí, encara que està aquí la família, ja és una cosa comú, no? Entre els filipins. Encara que som molt religiosos, molt catòlics, que això està prohibit, però, bueno, amor és amor. I també hi ha casos de violència de gènere. També hi ha... No he tingut molts casos en mediació perquè, clar, normalment demanen una dona per fer la mediació, però a vegades també tinc casos, no? Faig també, però no és possible que no estan molt conscients les dones que poden denunciar els seus marits, no? I també hi ha gent que pregunta per què no va als serveis socials als filipins? Per què solo van quan ja està greu? Perquè primer els filipins el que volen és resolver el problema dentro de la família. Dentro de la família. I més a més, a Filipins no hi ha serveis com que tenim aquí, serveis socials, no? Ahí hay serveis socials, però en casos greus. Ahí hi ha el barangay, que és un govern molt del poble, però ahí el que fan és la pelea de los vecinos. Però només així. No hi ha, per exemple, violència de gènere, no hi ha molts casos, no? I això. També a Filipins no hi ha divorci i llavors si poden arreglar dins de la pareja, de la família, faran. Abans d'anar a serveis socials. També hi ha casos de racisme, estereotips. Bueno, casos de racisme, la gent els filipins amb qui vaig parlar diuen que a vegades sospechan que ellos han robado algo por ser filipino y en el supermercado le siguen por ser filipino porque sospechan que van a robar algo. No és molt comparant amb altres nacionalitats, no és tan greu, però igualment hi ha casos de racisme en la comunitat filipina. Estereotips, clar, els filipins no s'enfadaran, però les molesten quan les llamen chinos, perquè no somos chinos. No somos chinos, perquè no són. Més a més, ara hi ha conflicte entre Xina i Filipines sobre el territori. I hi ha chinos filipinos, però no somos chinos. Que no. Por ejemplo, en mi caso siempre me confunden por chino, por peruano, por ecuatoriano, pero nunca filipinos, nunca soy filipino. Y bueno, eso, la gente no nos va a pegar, ¿no? Pero, no sé, se ríen solo cuando los filipinos descubren que, bueno, chinos, sí, claro, chinos, ¿no? Y hi ha casos d'avortament vaig fer un reportatge d'un centre en CAP, no? Centre d'atenció primària, a Raval. La infermera va dir que
entre les nacionalitats que van fer l'avortament són les Filipines que són el top, que és contradictori totalment amb la religió, que és l'Església Catòlica. Però clar, hi ha explicació, no? Perquè les nenes, les adolescentes no tenen por, perquè els pares són molt religiosos, te dic que estan embarassades, i també, clar, no pensen que no van estar embarassades, sinó utilitzen contraceptivos, ¿no? Y han de ser más educados respecto al tema, y piensan que sí, es posible que pueden estar embarazadas, ¿no? Cuando hacen sexo, ¿no? Sí. Y claro, a vegades sexo es tabú en las familias filipinas. No se hablan, casi no se hablan. Y eso tiene una relación con los casos, con altos números de casos de aborto, solo en ese centro, ¿eh? No representa a todos los filipinos en Barcelona ni en España, ¿no? Pero en ese centro, curiosamente, son filipinas. Y a vegades van a esas a CAP solas, sense acompanyament. Llavors, és un problema també que han de fer les associacions i l'Església, ¿no? Eso es el condón, pero para mujeres, más grande. Ella dijo que hay que utilizar esto, me dijo. Es la enfermera de CAP. Bueno, dejamos las cosas negativas. Vamos a que aquestes activitats almenys ajuden als filipins, no? Adapten, no? a la nova societat, com per exemple a Via Crucis. Hi ha moltes activitats religioses que organitzen les esglésies, les associacions filipines. Cada Setmana Santa, divendres, a paral·lel, no sé si heu vist, els filipins estan ahí i pugen fins a Montjuïc. Són almenys 1.000 persones, 1.000 filipins, des de paral·lel fins a Montjuïc. I també fan altres coses com concursos de cant, de bellesa també, com Venezuela. Filipinas és fan de misses. També coses que fan els filipins, cantem molt karaoke, mengem molt i fem festes. I també fem associacions també individuals, fan partits de bàsquet, vòlei, softball a Montjuïc i també zumba. Les noies fan zumba. I també el juny, cada juny, fem la celebració de la independència de Filipines d'Espanya, que és l'activitat cultural més important, no només a Espanya, no només a la comunitat filipina d'Espanya, també a les altres comunitats de filipins a altres llocs. No sé per què, però a Filipines no és tan important quan estava ahí. És festa, però no fem res, però quan els filipins estan fora, organitzen i se pelean para organizar. Se pelean entre las asociaciones, se pelean entre ellos. ¿Quién será el superstar de independencia de Filipinas? Ahí fan bailes típics filipins, cantan, menjan. I els filipins també són addictes a Facebook. Bueno, com tot el món, però els filipins, sobretot, dedica almenys, segons els estudis de 2014, crec, 53 hores a la setmana a Facebook, almenys, a Facebook o a social media. Per això ara, eleccions generals a Filipines, els candidats per ser president utilitzen Facebook i altres social media
para presentar, bueno, para hacer campaña. Los candidatos, ¿no? Para ser presidente, vamos a tener un nuevo presidente el mes que viene, mayo. Sí, aquí ahora estamos ya haciendo porque los inmigrantes, los que están afuera del país, pueden votar durante un mes. Van a comenzar la semana pasada y termina el 9 de mayo, que el día cuando fará las elecciones generales a Filipinas. Y por eso, bueno, también han de hacer una campaña también para Facebook, porque las Filipinas están en Facebook. Y también Filipinas es el capital de selfie capital del mundo. Sí, ahí ya tú dices, es selfie capital del mundo. Y no sé si son más. También las Filipinas, bueno, no solo jóvenes, no, no. 50 horas a la semana para el Facebook. Yo conozco gente que no es mayor que yo que es. Y otra cosa es el Kasha de Balikbayan, ¿qué es eso? Balikbayan significa tornar país, tornar pueblo. Por ejemplo, yo viajo a Filipinas, soy Balikbayan, porque estoy tornando a mi pueblo. Y ahora, la gente, el que fa, compra una caja, van a omplin, compran champú, jabón, de todo. A veces cuando visitas una casa de filipinos, a veces de cajas. Van rellenando hasta que cuando está lleno, envía a Filipinas. Sobre todo envían Navidad. Hay tamaños, grande, mediano y más pequeño. Es que no entiendo por qué envían jabón, hay jabón en Filipinas. Y hay champú en Filipinas. No sé, pero es como una manera de, aunque que no estoy a Filipinas, estoy pensando en vosotros, a mi familia. Y bueno, hay más cosas sobre aquel tema, pero bueno, el contenido de eso no es para la familia, es para los bienes también, para los amigos. Cuando arriba a Filipinas también van a repartir, ¿no? Bueno, como se dice, los filipinos les canta y están orgullosos. La gente está muy orgullosa de tener una filipina, de origen filipina, Vanessa aquí, que no sé si veo, pero es un Got Talent de España. Es un concurso de talent en Telecinco. Y también al coro de Montserrat. Y no sé si podéis ver. ¿Hay una filipina? Las dos, no sé si podéis ver. Pero hay dos nens. Abans hi ha solo un. Ahora hay dos. Uno, yo creo que no es el germán del antiguo miembro de coro de Montserrat. Y ahora el ex miembro yo creo que es miembro ahora de Orfeo Catalá. El altra Noi, ¿no? El gran, sí. Pero hay dos nens de origen filipino que está cantando el coro. Y eso que significa que nosotros nos agrada mucho, ¿no? Canta. También, como se dice, nos agrada también los concursos de belleza. Ahora el Miss Universo es de Filipinas y la gente está muy contenta porque después de muchos años, más de 40 años, no sé, tenemos una Miss Universo. Y sí pensaré que, bueno, los derechos de donas y después aquel, bueno, no sé, que la gente está, no, las novias están contentas para que ella va a ganar de Miss Universo. Y también a Filipinas, aquí también, y a concursos de belleza, a veces organiza, a Filipinas también, en pueblos también cada pueblo organiza un concurso. No només a donas, también a hombres y también a gays, también organiza. Y también, encara más
más actividades, no? Más concursos. La celebración de independencia de Filipinas, que es muy importante. Normalmente fem ahí MACBA, on concentran molts Philippines. I també la cancha de baldoncella, on juguen bàsquet. No som tan alts, però ens encanta bàsquet. No sé per què, però no. Hi ha raons, perquè per temes... No jugo bàsquet, evidentment. Pero para nosotros fútbol es diferente. Para nosotros fútbol es alguna cosa nueva y es para los pijos, el fútbol. Sí, el fútbol es para pijos, normalmente. Pero el básquet, claro, básquet pusa un canasta, sí, una cestilla, y pueden jugar en cualquier juego. En las carreras de Filipinas pueden trobar 3 nois jugant a bàsquet. Si voleu saber més sobre la informació que us he dit, l'antropòloga, no sé si coneixeu, l'antropòloga Eva Maria Marchen, va fer un estudi sobre la comunitat filipina que es diu La comunitat silenciosa, migracions filipines i capital social en Raval. Ella va fer un tesis doctorat sobre el tema y también World Economic Forum. Si voleu saber más de psicologia filipina, la referència està aquí. I també sobre la família filipina que està canviant per tema d'immigració, perquè ara a Filipines els pares agafen el rol de la mare, perquè les mares venen, els pares se queden i és un canvi de rol de gènere. Y Michael Tan es ex jefe, es un antropólogo filipí, muy importante. Y también, aquí también aquí es un blog meu, pero eso no es, a ver, es un, sí, son blog meu, porque, a ver, faig reportatge sobre comunidad filipina para EBS-CBN, que es un canal de Filipinas, que es que els immigrants filipins són tan importants, ja us he dit, no? 10 milions al mercat d'informació, necessiten informació. Llavors, aquest canal té una secció que es diu Global Filipino per als aconteixements fora de Filipines i també per a la gent de Filipines. I jo escric articles sobre la comunitat filipina a Barcelona i també a vegades a altres llocs d'Espanya, no? A Madrid o a Sevilla, y poso aquí, vam fer un projecte sobre la comunitat filipina aquí i també aquí, poso els articles, si necessiteu més informació. Gràcies.